I ara anem amb una darrera informació. La violència i l'aïllament que pot provocar en les persones la vida a la ciutat és el punt de partida de l'obra de teatre Residents. Demà s'estrena El Principal de Palma. La protagonista de l'argument és una parella ancorada en les darreres dècades del segle XX que viu a través de les persones que espia des de la finestra. Mirar, criticar i asseure's mentre la vida passa. És el dia a dia dels protagonistes de l'obra Residents, una parella que fa dècades que no surt de casa seva. Parla de sa gent que d'aquesta cosa de viure a la ciutat i no tenir res a fer, i per tant arriba a un punt de no tenir res a dir tampoc, acaben preocupant-se per coses que realment no tenen cap sentit o que acaben convertint-se en imaginacions seves, no? Ambientada en una ciutat contemporània qualsevol, Residents presenta dues maneres de viure la bogeria. La relació amb els veïnats esdevé un reflex dels problemes psicològics de l'Arnold i la Violeta, que projecten a l'exterior les seves pors. El fet de que mirin els altres és una excusa. De fet, el que estan fent és mirar-se a ells mateixos, a dins, i no els agrada el que veuen. Per això el del davant, el de fora, sempre és l'enemic. En darrera instància, l'obra escrita per Joan Carles Belliure tracta també de la degradació de la parella. Blai Llopis vol pensar que entre ells encara hi ha amor, encara que molt diluït per la paranoia que s'han creat. El temps, els costums, la comoditat, tot el món d'avui dia, doncs, els han portat amb un estatus bastant difícil, per dir-ho més no. Residents va guanyar el Premi de Textos Dramàtics 2008 del Teatre Principal i es podrà veure a la Sala Petita a partir de dijous.